En un pla rodeja de muntanyes, l'any 1250, les alqueries estaven pendents d'un fet que anava a esdevenir històric. Des de l'Alcúdia fins a Benigasló, a Benissaat o Benigafull i Seneta, no es comentava altra cosa. Calia refer el pacte que s'havia signat 12 anys abans i que a les nostres alqueries ja havia suposat l'inici de la convivència que duraria quasi 400 anys. Però el fet fou que durant quasi 400 anys, ací, en aquest racó de la Plana, no van haver morts de guerra i que les dues comunitats, una que ja portava segles vivint ací i parlava àrab, i l'altra, acabada d'arribar amb el rei Jaume I i que parlava català, van conviure i es van influir i, com explica la nostra llegenda de l'Abuela Mareta, es van mesclar, malgrat moltes prohibicions i dificultats.